tots, a totes, ens trobem de nou per fer una nova meditació. És una meditació que dura uns 20 minuts. Pots estar sentat, amb cames creuades, estirades, a terra, estirat, com tu estiguis més còmode. Buscar comoditat, si estàs sentat amb l'esquena recta, com tu vulguis. És més important el que és aquesta meditació que la postura. O sigui que quan tu vulguis vas tancant els ulls i comences a connectar amb la teva respiració, inhalant i exhalant pel nas. Inhales, exhales, deixes anar l'aire per la boca, deixant anar l'aire. A la propera exhalació faràs amb la lletra A. Inhales, sospirant, deixant anar, i segueix respirant com tu vulguis. Si necessites per la boca, ves fent durant unes exhalacions. I mentre vas respirant, poses la teva atenció a la cara i vas relaxant els ulls, darrere les parpelles. Relaxa l'espai entre les celles. Aquest espai que a vegades està tens. Relaxa't. Relaxa tots els músculs al voltant dels ulls, el front, es suavitza, deixa anar. Les galtes, relaxa les galtes, suavitza-les. La mandíbula, deixa-la anar completament. Pots entreobrir lleugerament la boca, els llavis. Fins i tot la llengua, relaxa, deixa anar. Les espatlles, relaxa. De nou, tornes a exhalar per la boca, deixant anar. I a poc comences a respirar pel nas i prens la determinació de treure la teva atenció de totes les preocupacions, de tots els aconteixements, de tot el que no és, a l'aquí i a l'ara. I aquesta meditació que anem a fer junts per ajudar-te a treure l'atenció del que no és aquí i ara. Et pots imaginar que fora, tot el que està fora de la sala on et trobes, a poc va desapareixent en res. A poc, tot fora va desapareixent. I només estàs tu i la meva veu, nosaltres, aquí i ara. Et sents en pau, segur, acompanyat de totes les persones que es troben meditant. Només en aquesta sala no hi ha res més que tinguis que fer, no hi ha res més del que t'hagis d'ocupar, no hi ha res més
en què involucrar-te. I molt a poc començaràs a exhalar pel nas, imaginant que de les teves fosses nasals surt fum negre que representa tota la por, tots els dubtes, tota l'ansietat, l'energia de baixa vibració que surten després de cada exhalació en forma de fum negre. I vas inhalant i exhalant al teu ritme, imaginant-te que el fum negre surt de les teves fosses nasals i sentint com aquest fum ve de les profunditats del teu ésser. És un fum negre que estava en els racons de por, que pot venir del més profund de tu, com si hagués estat bloquejat en alguna part del teu cos, en els pulmons, en els genolls, en el coll. I vas exhalant, imaginant que aquest fum negre deixa anar i llibera tot allò que necessita ser alliberat en tu ara. Deixant anar, no et preocupis per fer-ho bé o malament, intenta visualitzar el llum, el fum, però si no, la intenció és suficient. I ves sentint com des de tots els llocs del teu cos aquest fum va sortint per les teves fosses nasals. Un parell de vegades més, últimes, aprofita per llançar cap a l'univers i que l'univers s'encarregui de sanar-ho i de tornar-te la llum. Última vegada, que surti tot el que queda, aprofita, que surti tot. I ara inhales profundament, exhales per la boca, neteja. I ara porta aquí a un ésser que estimis, un bebè, un animal, alguna persona que et desperti molt d'amor. Que et facin néixer les ganes d'estimar, de cuidar, i mires la seva cara, els seus ulls, com et mira, aquesta innocència. Si no tens a ningú, et pots imaginar un ésser de llum i deixa que creixi en el teu pit aquest amor que tu ets, que saps donar, que saps compartir, aquest amor que és molt poderós, molt més poderós que qualsevol crisi. I sent la gratitud de tenir aquesta persona a la teva vida, aquest ésser, i la connexió d'ànima, aquest regal d'estar junts en aquesta vida. Deixa que aquest amor que sents pur, noble, escalfi tot el teu pit, en forma de llum de color rosa. I va abarcant tot el pit, si sents que vols
posar les mans al pit, sent aquesta calor que fins i tot arriba a les teves espatlles, que et dona ganes de somriure, potser, i et dones compte com quan marxen els núvols negres, queda la teva essència, que és aquesta llum de color rosa, màgica. I aquest amor que sents per aquest ésser, ara el sentiràs cap a tu mateix, sentint aquest amor cap a tu mateixa, cap a tu mateix. Aquesta acceptació total, completa. Si el pots sentir per aquesta altra persona, també el pots sentir cap a tu. Simplement perquè tu ets això, ets amor, ni més ni menys. I vull que ho inhalis i ho exhalis. I que deixis que el teu cos, totes les parts, sentin aquest amor. Des de la part més superficial a la part més profunda, aquest carinyo, aquesta alegria de sentir-te estimat aquí i ara, sense necessitat de fer res. Com pots compartir el que ets, pots compartir també el que sents, el sentir aquest amor per tu mateixa, el pots tornar al món multiplicat. I això és el que farem ara. Ara t'imaginaràs davant dels teus ulls a tota la gent que estimes, a la teva família, a qui tu vulguis, i els envies, els beneeixes, i els envies aquest amor que sents ara. Desitges que siguin feliços, que estiguin sants, que ells també trobin aquest amor que sents tu ara. I ara, a més, portaràs a més gent, totes les persones que com tu estan meditant aquests dies. Imagina't a totes aquestes persones, totes diferents, totes amb el mateix objectiu, de ser portadores d'amor, d'ajudar, de sanar. I totes les dones, els homes que estan meditant, els hi desitges que siguin felices, que estiguin en pau, que siguin sanes, sans, que hi hagi prosperitat, que trobin l'amor. Inhala i exhala i sent quin efecte té en tu pensar en els altres. I ara anem a portar fins i tot a més gent en aquest cercle. Imagina't a tota la teva ciutat, tota la gent que està a casa seva, gent que no sap que la seva realitat es crea en la seva ment, gent que té por, que està molt preocupada, que no té potser una comunitat. Vull que amb el teu amor te'ls
els imaginis a tots amb el teu amor universal i que tornis a dir que sigueu feliços, que estigueu en pau, que estigueu sants i que trobeu l'amor en vosaltres mateixos. Segueixes inhalant i exhalant, portant aquest amor a tota aquesta gent de la teva ciutat, notant com els hi arriba, com ho senten, encara que no se'n donin compte. I ara encara portarem a més gent en el nostre cercle d'amor sagrat. Tota la gent de tots els llocs del planeta que estan patint i que necessiten aquest missatge d'amor. Llocs on no tenen metges, medicines tan fàcilment com nosaltres. Llocs on hi ha guerra, on la gent no té una casa segura, on està, quan les coses es compliquen. Llocs on les dones potser no tenen drets, o els nens. Llocs on hi ha por, constantment. Imagina't, i amb el teu amor universal, extén aquest amor cap a totes aquestes persones que juntes, amb tota la gent que està meditant, amb els nostres cors units, fem arribar aquesta ola de vibració d'amor a tots els llocs on estan més necessitats ara. I ho desitges que estiguin feliços, que estiguin en pau, que estiguin sants, que puguin trobar en ells mateixos, en elles mateixos, l'amor que vosaltres esteu sentint ara i que voleu compartir amb els vostres germans, germanes. I per últim, també convidarem en aquest cercle d'amor a tots els elements de la naturalesa, els animals, els peixos, tots els elements de la natura, la terra. Ens sentim units a la terra perquè també es sani a través del que ens està passant a nosaltres ara. Que hi hagi una sanació, una evolució a través d'aquesta crisi. Li desitgem a la Terra que estigui bé, que estigui en pau, que estigui sana i que senti aquest amor que li estem enviant. Inhala llarg i profund. Exhala llarg i profund. Inhala llarg i profund. Exhala llarg i profund. Porta les mans al teu cor per recollir tot aquest amor que has donat, per donar-te'l a tu mateixa. Recull totes les llavors de tranquil·litat, de karma positiu, i el portes al centre del teu pit. Perquè tota l'energia que hem creat, li anem a posar una intenció i repetiràs. Dedico l'energia que he creat amb aquesta meditació al meu propi desenvolupament i evolució, per estar en pau i manifestar
paraís a la terra, sigui el que sigui, el que passi a fora. I quan vulguis, vas obrint els ulls. Espero que estigueu bé després d'aquesta meditació. És una meditació que no és meva, m'ha arribat a través d'una amiga meva i és una meditació budista i espero que us hagi agradat i que aquests dies doncs l'anem fent cada dia.